entitats que ens acompanyeu, dones, homes de la comarca. Benvingudes i benvinguts a la 14a trobada Les Garrigues en femení. Als seients heu trobat dos programes. El programa d'activitats del dia d'avui, de la trobada, que al mig teniu un plànol on podrem fer després la visita per poble, aquest plànol, i ja anirem a altres grups, però també ho podeu fer de manera individual, si us va més bé. I després també teniu el díptic de l'obra de teatre Per molts anys Assumpta, que la veurem a continuació. Bé, ara que ja hem esmorzat, dir-vos que hem intentat fer un petit esmorzar saludable, de quilòmetre zero, hem ficat la peça de fruita, també per fer un gest i per recolzar els nostres pagesos, que prou ho necessiten. En primer lloc farem l'acte institucional, a continuació veurem l'obra de teatre i després ens distribuirem en 3 grups per fer les visites. El grup 1 serà el grup que anirà a les fosses de la Guerra Civil, recentment acondicionades, i on es farà una petita explicació. Després, abans que quedi, farem el grup 2 i 3. On hi ha exposicions d'objectes i eines antigues, a cases particulars que ens obren les seves portes. També anirem a cases on els mateixos artistes ens ensenyaran el que fan i com ho fan. Seran visites breus, perquè si no, no tindríem prou temps. Una serà de peces de ceràmica i l'altra de sabons i productes de cosmètica i fins i tot treballs personals de tota una vida. Passejant pel carrer Major s'aniran fent parades per veure l'exposició teatralitzada Ahir i avui, la violència, mirem-la de cara. Aquí mateix a la sala també podeu veure l'exposició 10 dones 10, la tenim allà al costat a l'esquerra. Tant en una exposició com en l'altra, els que ens coneixeu, clar, podreu trobar dones de la comarca. D'aquí al Soleràs n'hi ha una a cada una de les exposicions. Bé, i ara començarem l'acte institucional d'inauguració. Com he dit abans, soc la Dolors Preixens i com a presidenta de l'Associació de Dones Elaia del Soleràs us donem la benvinguda. Aquest any, la nostra associació Elaia, per a nosaltres és un any especial, fem 30 anys. I hem volgut deixar la nostra petjada amb un mural que ens ha pintat la nostra artista Ingrid Tos. I com ella, i després la podreu veure i també podreu veure el mural. Com ella m'ha dit, amb molt bones paraules penso, està dedicat a totes aquelles dones que van fundar l'associació, a les que han continuat i a les futures. Només dir-vos que algunes de les que la van fundar, en les quals hi havia la meva mare, també hi ha un parell de persones per aquí, si voleu aixecar la mà, són les fundadores i gràcies a elles tenim aquesta associació. Dir-vos que penso que el fet d'estar associades vol dir molt de vosaltres, vol dir que teniu empenta, que voleu millorar, que voleu créixer com a dones i que teniu inquietuds. Tenim grans reptes pel davant, el país i la societat ens ho està posant força difícil i les dones penso que tenim molt a dir i molt a fer. I així acabo. Bé, i ara, per a continuar, la senyora Maria Rosa Alemany Giner, vicepresidenta de la Federació d'Associacions de Dones de les Garrigues, ens dirigirà unes paraules. Bon dia a tothom, autoritats, dones i homes que ens acompanyeu. Enguany, a la 14a trobada de les Garrigues en femení, llancem una pregunta. Temps passats eren millors? I ens plantegem aquest interrogant per analitzar la violència que ha patit i pateixen les dones i en concret les dones grans. L'obra de teatre Per molts anys Assumpta i l'exposició Ahir i avui la violència, mirem-la de cara. Jo decideixo. Ens facilitaran aquest anàlisi i després cadascun traurà les seves conclusions. Per això, també avui us hem convidat a retrocedir en el temps
i situar-nos en els anys 50, 60 o 70 i, per tant, a vestir-vos d'acord a aquestes èpoques. El grup de teatre Rellotge de Sorra Garrigany, junt amb la Federació de Dones, ha elaborat l'exposició 10 dones 10, en la que es destaquen 10 dones que han sortit a les obres de teatre, ara que el grup celebra el seu 10 aniversari. Entre altres, en aquesta exposició hi surt una dona forta, valenta, pagesa i del Soleràs, la de Laia Guiu, una garriguenca de Soc Arrel. Demano que es planti perquè li puguem fer un fort aplaudiment. Acabo donant les gràcies, en primer lloc, a l'Associació de Dones La Laia del Soleràs, tant per la feinada feta en l'organització d'aquesta trobada com per la seva sensibilitat que han fet d'aquesta una trobada singular. A l'Ajuntament del Soleràs, perquè s'ha abocat en superar els entrebancs que anaven sorgint. A la Junta de la Federació de Dones i al grup de teatre de Rellotge de Sorra Garrigany per la feina que fan en pro de la igualtat, organitzant aquesta trobada i l'exposició 10 dones 10. I a l'Institut Català de les Dones, a la Diputació de Lleida i al Consell Comarcal, perquè sense el seu suport econòmic i logístic això no seria possible. I gràcies a tots i a totes vosaltres per poder compartir aquest espai comarcal de reflexió. Moltes gràcies. Bé, seguidament la senyora Elena Fuses Navarra, coordinadora territorial de l'Institut Català de les Dones a Lleida. Gràcies. Bon dia a tothom, bon dia a totes i tots. Estic molt contenta de ser aquí perquè pensava en el primer moment en què es va crear la Federació d'Associacions de Dones de les Garrigues, pensava en quan es va crear o es va canviar el nom de l'Institut Català de la Dona amb el nom l'Institut Català de les Dones. Pensava en la diversitat de totes les dones que sou avui aquí. I en primer lloc voldria agrair la invitació, també disculpar la consellera Tània Verge, que enguany no ho tenia previst a l'agenda, però ens ha dit que tan aviat com pugui procurarà tornar, i a la presidenta de l'Institut Català de les Dones, Meritxell Benedit, que també ahir, justament en una visita que fèiem als CIATs, en aquest cas de les Garrigues i ahir també el del Pla d'Urgell, per tal d'unificar el que hi ha dins dels CIATs que es van crear també fa entre 10 i 15 anys, doncs va dir que li agradaria molt poder ser aquí, si és possible, l'any que ve. Per tant, ho tenim apuntat a la llista i procurarem a veure que sigui possible. Aquesta trobada, que és el 14 anys que feu, el 14è any que la feu, jo ja hi havia assistit com a coordinadora de l'Institut Català de les Dones fa uns anys. Ara no recordo en quin lloc va ser, però també va ser magnífic. El grup de teatre encara no existia, però ja es veia que a les Garrigues hi havia un seguit de persones impulsades per les dones que volien trobar-se, fer coses, compartir-les, tirar endavant. I la llista d'activitats que ara hem sentit demostra que això no ha parat, que això ha crescut, que durant aquests 14 anys, l'any que ve en seran 15, sembla que els números acabats amb 5 són una mica més màgics. I vosaltres aquest any aquí ja n'heu fet 30, també l'associació, no? Doncs el que deia, que tot el que heu fet és molt important. Sense el moviment de dones de cada municipi, sense el moviment de dones de la comarca o de les comarques, totes les polítiques públiques que ens han dut fins aquí i que ara volem continuar implantant, i no només en un institut que depèn d'un altre departament, sinó en un departament que es diu d'Igualtat i Feminismes, s'ha aconseguit justament per aquesta activitat, per aquest activisme, per aquest voler reconèixer tot allò que quedava invisibilitzat. I des de Lleida, ara que estem intentant implantar uns serveis territorials, igual com pot ser el d'educació, com pot ser el de salut, que sigui d'igualtat i feminismes,
Volem continuar donant-vos suport. Volem continuar acompanyant-vos en aquestes trobades en què sempre s'aprenen coses, en què sempre trobes gent que ja havies conegut i que estàs molt contenta de tornar-te a poder trobar. Simplement, ara afegir que ens ho passem molt bé, totes avui, que aprenguem força coses i que gaudim perquè de cara a l'any que ve continuen les energies per tornar-hi, per tornar a fer una trobada en un altre poble, en una altra associació i donar molt valor a tot el que esteu fent en aquests espais que són les associacions de dones, que són uns espais de llibertat que en molts pobles, sense aquest ambient o aquest espai d'associacionisme no hi serien. I per part meva, res més que dir-vos que estem a la vostra disposició, al mateix lloc on ens heu trobat els últims anys, per tot el que us convingui i moltíssimes gràcies per haver-me convidat. Gràcies a tothom. Ara, el senyor Carles Gibert Bernaus, diputat de la Diputació de Lleida, ens dirigirà unes paraules. Doncs bon dia, moltes gràcies, coordinadora, vicepresidenta de la Federació, president del Consell Comarcal, alcalde i amic Jordi Sarler i presidenta de l'Associació de Dones del Soleràs, autoritats i regidors, alcaldes i alcaldesses i sobretot a vosaltres que sou els verdaders protagonistes, els que conformeu aquesta federació, aquesta agrupació de totes les associacions de dones d'aquí de les Garrigues. El fet que estigueu constituïts com a federació vol dir que l'activitat associativa en aquestes terres és força important i especialment resilient. Resilient, una paraula que s'utilitza ara però que l'associació resistent a les Garrigues amb aquest caràcter tan nostrat i tan difícil a vegades de lo que és mantindre un territori, de lo que és mantindre i afincar gent en aquestes terres. I això ho sabeu bé, vosaltres que sou padrines, sou mares, sou filles i que per tant esteu moltes vegades al costat, si no al davant, de totes aquestes feines que moltes vegades, com dic, solen ser dures i àrdues. Això a vegades ens invisibilitza, no pel fet de que siguéssim pocs, sinó perquè la gestió de tots aquests territoris, d'aquestes feines, vers la gran població que tenim en la zona metropolitana, fa que siguéssim pocs i tinguéssim molta feina a fer. I això val a dir que si hi ha molta feina a fer, o és que no s'ha fet, o és que, com deia, són pocs a fer. Per tant, el valor està doblat. O triplicat, perquè el fet de pensar-ho en femení, i moltes de vosaltres heu passat moments tan durs com ara o pitjors, després d'una guerra o una postguerra civil, i amb el moment de tessitura sociopolítica i econòmica en la que estem ara, també amb diversos tipus de crisi, amb una guerra al cor d'Europa, fa precisament que aquesta resiliència que parlava abans encara sigui més important. Nosaltres no som al pati de darrere de la zona metropolitana i si ho hem de ser-ho ha d'estar prou endreçat i ha d'estar prou net perquè les inversions que es poden fer en aquests territoris s'ho valguin i siguin més elevades a nivell poblacional perquè són menys i per tant les inversions, si volem tindre un país ple, una Catalunya plena i endreçada, funcionen. I una Catalunya plena i endreçada no l'ha de fer només l'administració, sinó que l'ha de fer tot aquest teixit empresarial i agrícola, i per tant l'agenda urbana és tan important, però com no pot ser d'una altra manera també ho heu de fer vosaltres, el món associatiu, el món que xafeu al carrer, que xafeu al territori i que entre vosaltres genereu activitats tan boniques i tan xules com aquesta, de veure tota aquesta sala aquí en el Soleràs, en un poble com és el Soleràs, plena de gom a gom. I no ho feu ara, sinó que ja veniu uns quants anys fent-ho i a més amb la voluntat de tornar-ho a fer-ho. Però sobretot amb aquest reconeixement en femení de la coordinadora que cada vegada més la igualtat de gènere i la igualtat de sexe ha d'estar a l'agenda en tots els àmbits. I no tan sols això, sinó que a més hi ha d'haver un reconeixement també a nivell econòmic. No pot ser que una empresària, una treballadora, per fer la mateixa feina que fa un home, cobri menys. Encara tenim, com deia, molta feina per fer. I aquesta feina, a poc l'hem d'anar treballant, no tan sols l'administració, sinó tots de bracet i tots plegats, amb el suport, com deia, de les grans administracions, d'on està la població, que no deixi ser la zona metropolitana, perquè la vida
ja que nosaltres volem viure i treballar i tindre els nostres fills i filles en aquests territoris, doncs pugui ser igual de plena, igual de senzilla, complicada, si volem, com a l'home. Per tant, felicitar-vos, encoratjar-vos a que continuéssiu treballant pels vostres pobles, a que continuéssiu associant-vos i, més enllà de l'aniversari, doncs, haver-me convidat, agrair-ho, però també que us passéssiu, o que passéssim entre tots plegats un dia fantàstic, un dia meravellós, un dia com us mereixeu, amb reconeixement en femení. Per tant, endavant i moltes gràcies. Bon dia. Parlarà l'alcalde del Soleràs, el senyor Jordi Sarle Marfont. Bon dia a tothom, president del Consell Comarcal i altres autoritats. El Soleràs, com els 24 pobles de les Garrigues, al meu costat hi tinc el president del Consell Comarcal, president dels 24 pobles, és un poble d'acollida, és un poble de benvinguda, és un poble en el qual s'hi trobareu com a casa. I, ja dic, igual que els altres 24, no estem ni per damunt ni per davall dels altres, no em vull posar cap medalla en aquest cas, però no podeu veure quan veniu per aquí, igual com nosaltres no tenim amb els altres pobles, que pobles d'acollida i tal. Estem molt contents d'haver pogut fer aquesta trobada de dones i també d'homes, que pensen com les dones, perquè si no això no s'arregla. El 50% dones, el 50% homes, per arribar a la igualtat, com està dient ara el Carles. Hem de ser també nosaltres els que ens hi hem de posar i també hem de treballar colze a colze amb vosaltres, perquè sembla estrany que siguem el 2022 i encara hi hagi tantes diferències. Per tant, jo vull ser breu perquè sé que estem fora de temps ja. Us animo a continuar treballant, però, sisplau, els homes que pensem igual que vosaltres, tingueu-nos en compte perquè us donarem sempre el cop de mà que s'ha de donar. I ara clourà l'acte el senyor Jaume Setó Cornador, president del Consell Comarcal de les Garrigues. Gràcies. Il·lustre alcalde Jordi Sarle, alcaldesses, alcaldessa de Cuna de moment, no sé què més, alcalde, regidors, regidores, diputat, coordinador de l'Institut Català de les Dones, president de l'Associació de Dones del Soleràs, vicepresident de la Federació de Dones de les Garrigues i dones i homes que ens acompanyeu en un acte al dia d'avui. La veritat és que fa molt de goig veure aquesta sala. 14 anys de la Federació lluitant, treballant perquè aquestes trobades, perquè aquest reconeixement a les dones, aquestes diferències que tenim, com deia l'alcalde, que les hem de deixar de tindre. El bo fora que hi hagués associació de dones, però també hi hagués associació d'homes, això voldria que tots seríem tots iguals, però de moment, per desgràcia, encara no és així. Cada any el dia 8 sortim a manifestar-nos davant del Consell i ho dic, mentre hàgim de sortir cada any a manifestar-nos és que tenim un problema, la veritat és que sí. Bé, les dones que patiu violència, no dubteu en vindre al Consell. El servei del SIAT que tenim a les Garrigues us acompanyarà i us ajudarà en tot el que calgui i més, per això el tenim. I la veritat és que és un servei que funciona molt bé, és un servei que és molt discret i que el tenim aquí. I que tingueu en compte que si algú té una necessitat, la trobareu. Avui també aquí tenim una exposició itinerant de 5 dones de la comarca que han fet models per posar en evidència la discriminació que han patit i pateixen les dones grans. Vull agrair públicament a aquestes dones el seu gest generós, anomenant-les, demano que les que avui són aquí que es plantin per poder-los fer un fort aplaudiment. La Núria Tos del Soleràs, la Dolors López de Reca, la Núria de Reca, la Núria de Reca, i la Teresa Maria de Reca. Bé, i per acabar, vull animar a la Federació d'Associacions de Dones que continuïn fent aquesta tasca tan important que fan i, com no, agrair a l'Associació de Dones del Soleràs i al seu Ajuntament per l'esforç que heu fet avui, perquè sé que aquests actes
hi ha feina a Montals i per descomptat al Consell Comarcal, no la part meva sinó la dels treballadors, la Tere, que no la tenim per aquí, però la tenim entre bambolines, perquè ella realment és l'ànima d'aquestes associacions i federacions i la vicepresidenta, la Maria Rosa, que me l'havia d'explicar. Moltes gràcies a tots i ànima. Bé, ara veurem l'obra de teatre, que veurem a continuació, per molts anys Assumpta, del grup de teatre comarcal Rellotge de Sorra Garriguenc. Se situa en un dia com avui, en què l'Assumpta celebra els 100 anys. Ara donem per acabat l'acte i anem a veure el teatre, que penso que és el que esperem tothom. Vinga, fins ara. Felicitats! 100 anys i també conservada. Au, vine cap aquí. No. Res de petons, Res d'estimar. Que amb el carrer del virus no ens podem estimar. Vinga. Aquesta maleïda guerra civil va començar el 18 de juliol del 36 i mira encara com estem. El Soleràs s'ha quedat petit amb tanta gent al poble. Oh, tu diràs, amb la tropa de soldats i els refugiats. Oh, i a casa vostra, us van incautar la central telefònica. Sí, i com que teníem casa plena de gent, un dia la mare es va armar de valor i els hi va dir als soldats: escolteu, xicots, si vosaltres feu el menjar, jo el cuinaré. I així podrem menjar calent cada dia. I dit i fet, no ens falta cap dia un plat a taula. Assumpta, què fas aquí? Que estàs desperta ja? Sí, mira, fa una estoneta. Mai ha sigut aquí per professió i mai han dormiscat. Oh, quin susto! Han tornat a subir a la guerra civil els bombardejos. Ai, una altra vegada la guerra civil. Però si ja fa més de 80 anys, tu has de treure del cap. Sí, bueno, però saps què passa? Que jo me vaig jubilar del banc anticipadament per a poder descansar, Aquí em tens, jubilada i cases i coses. Això no s'acaba mai. Mira, ja m'agradaria ni dormir 8 hores com tu. Jo entre l'alcaldia i la pastisseria ben just dormo 4 hores al dia. Ah, doncs jo necessito dormir 10 hores, si no, no soc pressa. Ah, bueno, que si està, que fas prou bona feina. Bona feina? Amb 2 anys que va que som aquí a l'Ajuntament, nena. Puc comptar amb els dits d'una mà les vegades que he pogut anar a l'apartament de Cambrils? En aquest poble sempre fem coses. Home, però bona sí. Una dona. Però si és tota barrot, és el mitjó menor. Quina llengua que tens? Doncs mira, no és tan estrany que un mitjó menor busca una dona. I escolta'm, ja ho saps segur, tu, això? Clar que ho sé. Ja ho saps que amb l'Ai vaig tenir confiança, que sempre em truqué per saber què fan les tietes. Però que no se'n fia del que li diuen elles. Ja ho sé, que tu ets la lina preferida de la Eva, que vivim davant per davant. Però jo encara més més a prop que tu, que vius a la casa del costat. Ets massa xafardera, doncs Sol. Xafardera. M'agrada estar al tanto de tot. Que el saber no ocupa lugar. Ja ens venteu allà. L'alcaldessa
cridarà vegada quan vegi que ets escriptora. Escriptora? Escriptora de pacotilla. A mi m'agrada escriure, però per mi. Doncs jo crec que ja seria hora que donessis les teves obres a un grup de teatre perquè te les representés. Vols dir? Sí. Mira que et sabria molt greu que no les despreciessin. Oi que t'han de despreciar si estan força bé. Pues que... Ai, que la Consol us ha dit que tens... Que tens... Que tens una amiga que et fa de nòvio. Jo no tinc ni nòvio ni nòvia. Ai, quin descans. Tu mentida, jo ho pensava ja. Jo estic casada. No sé cap de nosaltres, no tenim ni de fills ni de filles. Això és el que penses tu. I és el que em pensava jo fins fa una estona. Que m'amagueu. Escolta, Eva, nena, jo sóc la filla de l'Assumpta. Come prima, più di prima, t'amerò. Per la vita, la mia vita ti darò. Sembra un sogno rivederti, accarezzarti, le tue mani fra le mani stringere ancora. Il mio mondo, tutto il mondo, sei per me. A nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente ti dirò come prima, più di prima, t'amerò. Ogni giorno, ogni istante, dolcemente
dolcemente ti dirò come prima, più di prima t'amerò. El número 1, anem sortint. Fixa't tu si la gent vol anar. Jo que pensava que no volia vindre ningú a les coses. Esta mañana me he levantado. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Esta mañana me he levantado y he descubierto al invasor. Vela, chao, compañero, vela, chao, quiero ir contigo. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, vela, chao, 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 compañero, vela, chao, quiero ir contigo. Porque me siento aquí morir. Y si yo caigo en la batalla, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Y si yo caigo en la batalla, coge en tus manos mi fusil. Cava una fosa en la montaña. Vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Cava una fosa en la montaña bajo la sombra de una flor. Así la gente cuando la vea, oh, vela, chao, vela, chao, vela, chao, chao, chao. Así la gente cuando la vea se dirá qué bella flor. Que segur que us heu barallat per una rucada. Rucada del tot. Per una llesca de pa congelat. Per una llesca de pa. No cal fer tant soroll. I tants escarafats. Doncs mira, que no tenia pa de dia i he tret una llesca de pa congelat. Para bailar la bamba, te necesito una poca de gracia para mi patilla, arriba y arriba, y arriba y arriba, por mi cerebro, yo no soy marinero, soy capitán, soy capitán, soy capitán. Bamba, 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 bamba.
que se quede el infinito sin estrellas, o que pierde el ancho más su inmensidad, pero el negro de tus ojos que no muera, y el canela de tu piel se quede igual. Si perdiera el arco iris su belleza, y las flores su perfume y su color, no sería tan inmensa mi tristeza como aquella de quedarme sin tu amor. Me importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú. Me importas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela, que me llegan a desesperar. Me importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú. Me importas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Ojos negros, piel canela, que me llegan a desesperar. Me importas tú, y tú, y tú, y solamente tú, y tú, y tú. Me importas tú, y tú, y tú, y nadie más que tú. Izquierda, derecha, derecha, adelante, atrás. 1, 2, 3. Izquierda, derecha, derecha, adelante, atrás. 1, 2, 3. Todos esperan con inquietud el nuevo ritmo de juventud. Ha llegado ya la llega, vamos todos a bailar. Es un ritmo fascinante y a todos les gusta bailar. La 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 la. Izquierda, derecha, derecha, adelante, atrás. 1, 2, 3. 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 Todos esperan con inquietud el nuevo ritmo de juventud. Ha llegado ya la llega, vamos todos a bailar. Es un ritmo fascinante que a todos les gusta bailar. La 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 la.
Porte casone con un stemma a rete, una cuppolella che vi si era alzata, passa scampanianna pazzoletta, con mano a papà te fa guardare. Tu fa l'americano, americano, americano, senta a me chi t'ho fa. Tu vuoi vivere alla moda, ma se bevi whisky e soda, poi ti senti disturbato. Tu abballo rock and roll, tu gioca a baseball, fai sorte per camel, chi te ridà la borsetta di mamma, tu fa l'americano, americano, americano, ma se nati in Italia, senta a me non c'è sta niente a fa, ok napolitan, tu fa l'american, tu fa l'american, tu fa l'american, tu fa l'american. americano, ma si nati in Italia,
siento a me non c'è sta niente a fare, ok napolitan, tuo fa l'american, tuo fa l'american, wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll, tuo fa l'american, tuo fa l'american, wish che so del rock and roll, wish che so del rock and roll. Give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a-going home. But baby just wrote me a letter. I don't care how much money I gotta spend. Got to get back to my baby again. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. Well, she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back to my baby once more. Anyway, yeah, give me a ticket for an aeroplane. Ain't got time to take a fast train. Lonely days are gone, I'm a-going home. My baby just wrote me a letter. Well, she wrote me a letter, said she couldn't live without me no more. Listen, mister, can't you see I got to get back? Yesterday my life was filled with rain. Sunday, you smiled at me and really eased the pain. The dark days are gone and the bright days are here. My sunny one shines so sincere. Sunny one so true. I love you. Sunny, thank you for the sunshine. Okay, let's be Sunny, thank you for the love you brought my way. You gave to me your all and all, and now I feel 10 feet tall. Sunny, one so true. I love you. Thank you for the truth you let me see. Thank you for the facts from A to Z. My life was torn like a windblown sand, and the rock was formed when you held my hand. Sunny, one so true. I love you. Thank you for the smile upon your face. Sunny, thank you for the gleam that shows His grace. You're my pawn of nature's fair. You're my sweet, complete desire. Sunny, one so true. I love you. I love you. I took my troubles down to Madame Rue. You know that gypsy with the gold cap too. She's got a hat on 34th and Vine, selling little bottles of love potion number 9. I
since 1956. She looked at my palm and she made a magic sign. She said, what you need is love potion number 9. She bent down and turned around and gave me a wink. She said, I'm gonna mix it up right here in the sink. It smelled like turpentine and looked like India ink. I held my nose, I closed my eyes. I took a drink. I didn't know it was a day or night. I started kissing everything in sight. But when I kissed the cop at 34th and Vine, he broke my little bottle of love potion number 9. Close my eyes. I took a drink. Festa major. Una mattina mi sono alzato, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Se io muoio da partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellir e seppellire lassù in montagna. Oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E seppellire lassù in montagna sotto l'ombra di un bel fior. Tutte le genti che passeranno, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fiore. E questo è il fiore del partigiano, oh vela ciao, vela ciao, vela ciao, ciao, ciao. Questo è il fiore del partigiano morto per la libertà.